Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? És la reacció automàtica a la sintonia de Què passa, Ferracotxe? Ens posem a aplaudir de forma desmesurada, fins i tot, per conèixer quin és el contingut d'avui en el Fòrum dels Fòrums, la nostra referència al ciberespai. I com sempre, no sabrem mai, no podem abastar tota la immensitat de Ferracotxe. Impossible. Però... des de la nostra poca solteria, per dir-ho d'alguna manera, doncs seleccionem els tres que ens fan més gràcia. No? Perfecte. Fem els tres titulars, els tres highlights de Ferracotxe en el dia d'avui. Que són highlights d'anglès. De Ferracotxe, sí, clar que sí. És que és important, si no, no et deixen entrar Ferracotxe. Si no, no, ni a RAC1, si no parles bé anglès, no et deixen, tampoc. Nois, la primera pregunta que es fan... Sempre molta pregunta retòrica, Ferracotxe. Ja sabeu, home, és que si no, per què entres a un fòrum? Per donar la teva opinió i punt? No, entres per preguntar perquè t'ajudin els centenars de milers de persones que formen part de Ferracotxe. La primera pregunta era... ¿Te despiertas si eres alemán? ¿Qué haces? Està molt bé, tu de cop et lleves, tu ets un tio de Badalona o de Figueres, i resulta que et despertes demà i ets alemany. Sí, ets alemany. I si tu fossis un usuari de Ferracotxe, què faries? Ah, no, per exemple, un dels primers que ha respost ha dit... Escribir el Mein Kampf. Com veieu, cap tipus de prejudici. No, en absolut, no. Ni cap tòpic, per sort, bastant superat. De cap manera, més tinguent en compte que qui va escriure el Mein Kampf era austríac. Però bé, no passa res. Un altre senyor ha respost a aquesta pregunta, també sense cap mena de tòpic, dient... Desayunar cerveza e irme a partirle la cara a algún negro con mis colegas nazis. L'altre. Una altra, home, que és un negre. Però amb referents molt antics, home. Sí, per això mateix. Ara hauríem de dir collir ciris. Està passat tot això allà. Bé, sempre hi ha temes escatològics. Ciris vol dir sirians, no ciris d'aquells de Montserrat. No, sirians. No sé, són gent que van collint ciris de terra, sí. com una tradició, aquí anem a buscar bolets, doncs els alemanys cullen ciris. Clar, tu fas el dia podria ser, és que no sabia si ho havia entès bé. No, podria ser, clar, i com hi ha ciris més llargs i més curts, és depèn de quan els reculls. Ara, depèn de l'època de l'any. És pel dia de Corpus, per exemple, posant pels carrers recollir ciris. Que se celebra molt a Alemanya, a Corpus Christi. Fan catifes de lúpul. De lupus. Nois, a Ferracotxe, si s'ha caracteritzat per alguna cosa, és que sempre hi ha temes escatològics relacionats amb fer popó. Ai, mira, veus. El que passa és que aquesta hora, que a molts dels nostres oients els enganxem dinant, doncs tampoc és casa. Avui eren dos de fer pipí, però, molt més... Ai, més finet, escatològic. Sí, millor. Per exemple, un senyor preguntava... Si estás con gente y dices, me voy a mear, no pasa nada, es algo común. ¿Por qué está mejor visto que si dices, ahora vengo, voy a cagar? Que hi ha molta part de raó, Sí, sí. Però jo penso que si dius, voy a hacer caca, és diferent, La gent et mira amb més comprensió, amb més tendresa, que si utilitzes el verb així com més cru, no? Sí, és veritat. Però tu imagina que estàs a la recepció del Premi Nobel, per exemple, no? I tu dius... Allà a Suècia. Sí. Ahora vengo, voy a mear. Això li dius tu a en Vargas Llosa, per exemple. Sí. Potser no s'exclama, però si li dius ara vinc a cagar, el senyor que t'ha de donar el Nobel de la Pau, doncs potser el sobta, no? Per això la gent ha respost coses com intentant trobar un terme més, no? Un diu, yo no digo nada, yo hago un gesto con las manos como cogiendo un cipote descomunal y lo sacudo. I així crec que va dir que va fer pipí. Sí, l'altre per dir que va fer pipí diu... Yo hago como si desenroscara una manguera de incendios con mi rabo. Que és una cosa que no entenc, que és el tema de desenroscar. Que vol dir, suposo, quan està fet el cargolet aquell, la mànega, treure'l. Però no sé com ho fas, això. Clar, que sembla que ho fa a l'otorrino, És que sembla que estiguis demanant el compte d'un restaurant, no? Vull dir, depèn del gest que fas amb la mà. Sí, perquè normalment els bombers el que fan és estirar, no? Ja està. Sí, estiren aquella mànega, no desemboliquen així. No, home, no. Com fas tu al jardí de casa, no? Ells estiren perquè té una mena de gira al centre, com si diguéssim, és rotatori, per facilitar la feina als bombers, gràcies a Déu, nostre senyor, si no estaríem tots cremats ara mateix. Bé, i l'última pregunta, podia donar per tot un dia sencer de temàtica, però la pregunta és, ¿os limpiáis el pene después de mear? Ai, per favor. És evident. És evident que què?
És evident que què? És evident que què? És evident. Que s'ha de ser net. S'ha de ser net. Vull dir, les coses que regalimen s'han d'aixugar. Ja, no? No, no, en general, en aquesta vida... No, vull dir, és que si no, després us queixeu de la goteta. Ja, home... Dia, vaig llegir que havien inventat una mena de pitet per la pitxa. Ah, més conegut com pitxet. M'he posat un pitxet. No confondre amb un barri pijo de Barcelona. Allò és el putxet. Doncs hi ha hagut moltes respostes. Gent que sí, a veure si algú ens il·lumina, perquè déu-n'hi-do el panorama forocotxes. No, ho sento, no us il·luminarà, perquè és una d'aquelles respostes per acabar amb el tema directament, eh? Perquè ha dit simplement... En tu boca. Ai! Doncs sí que ha acabat amb el tema i ha acabat amb la nostra repassada avui a Fora Cotxes. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Fora Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?